Molt bon dia a tots i totes. Benvinguts un dia més als webinars TAC. Avui tenim una sessió una mica diferent que es titula I tu, com fas servir la lliçó? Tenim dos ponents excel·lents, que seran el Daniel Salavera i la Maria Teresa Novo. La Maite Novo, que si volen obrir la càmera, doncs així ja els podeu veure. I bé, a diferència de... Hola, bon dia, Maite. I a diferència d'altres webinars, hola Daniel, no es tracta de fer una sessió molt tècnica, no? En la que veiem pas a pas com fer o com configurar una activitat tipus lliçó, com la que parlarem avui, sinó que ja partint de l'experiència que tenim d'altres webinars que ja vam fer respecte a l'ús de la lliçó, on es van mostrar documentació de referència i on es van mostrar una sèrie d'exemples que podíeu tindre de model per desenvolupar les vostres pròpies lliçons, avui el que volem és que dos professors de la URB ens expliquin la seva experiència, com les fan servir, quines dificultats van tenir, si han vist que hi ha o no benefici pel que fa a l'activitat de l'estudiant, no? Si ells ho valoren això positivament o no, i una mica compartir entre tots nosaltres aquestes experiències d'ús. Abans de començar, però, el que sí que m'agradaria és recordar-vos una mica on podeu trobar la informació relacionada amb la lliçó i ja després anirem a la part d'experiències. Com sempre, partim de l'aula de webinaris TAC, si voleu, per recordar-vos que aquesta sessió està pensada directament per al PDI, per tant, aquí teniu l'enquesta per poder-la respondre al final de la sessió. I per accedir a la informació de referència, sempre podem anar a través d'aquest enllaç d'ajuda. Manuals d'ús. I aquí buscaríem l'activitat directament. Us animo a fer servir el cercador perquè moltes vegades també ens estalvia haver de trastejar per tota la pàgina. I simplement per recordar-vos una mica, no?, de què parlarem. L'activitat lliçó al final és una activitat que ens permet dissenyar recorreguts d'aprenentatge que siguin una mica més flexibles, dinàmics i personalitzables per als nostres estudiants. I sí que és cert que ara mateix hi ha una altra activitat dintre del campus virtual que ens permetria fer això mateix, que seria l'activitat AXIMP del Bridging Escenario, no sé si es diu així exactament, o escenaris d'aprenentatge personalitzat, que seria una miqueta la mateixa idea, no? El fet de poder dissenyar recorreguts d'aprenentatge que siguin una miqueta personalitzats i que ens permetin integrar diversos tipus de recursos, no? Ja sigui text, imatge, vídeo, àudio, el que sigui. Aquí no hi ha límits, no?, en quant al format. I en aquesta pàgina el que us vam explicar l'any passat van ser tres exemples d'ús, però evidentment, com que al final la lliçó es compon d'una sèrie de configuracions amb les diferents opcions de pàgina que ens permet incorporar, les opcions són infinites, no? Tenim gran varietat d'opcions, podem jugar en funció de la matèria que estiguem treballant a la universitat i, per tant, els exemples serien il·limitats, no? Però aquí sí que us volíem mostrar com a tres possibles usos que serien per presentar contingut de manera lliure, que seria el símil a l'activitat o al recurs, perdó, llibre que tenim dintre del campus virtual. Després podríem fer-la servir també per presentar continguts i avaluar-los a mesura que anem aprofundint en aquell material, amb preguntes fixes o preguntes aleatòries, no? Aquesta opció també la teníem, i també podríem dissenyar aquests jocs seriosos o aquests jocs de decisió, que el que fan és que en funció de la resposta que escull l'estudiant, pues, el joc deriva per una branca o per una altra, no? En definitiva, quan pensem en la lliçó, ens hem d'imaginar una mica un mapa, un mapa com aquest, en el que tenim diverses ramificacions i en funció de la configuració que fem, doncs els estudiants poden navegar d'una manera més lineal o d'una manera més aleatòria o en funció de les seves eleccions. Val? Simplement per aquells que no teníeu clar de què es tractava aquesta activitat, que tingueu una mica de base per ara quan ens expliquin la Maite i el Daniel de què es tracta, que sapigueu una miqueta del que va. Per tant, i sense més preàmbuls, crec que podem anar a veure el que ens explicaran el Daniel i la Maite. Així que, si us sembla bé, podem començar per tu mateix, Daniel.
i ens expliques la teva experiència. Deixo de compartir perquè puguis compartir el teu contingut. Gràcies. D'acord. Doncs, ¿se me oye bien? Sí. Vale, pues voy a compartir. Bueno, voy a compartir una de las lecciones que tengo. A ver. Mentre comparteixes, Daniel, agrair-vos evidentment la vostra participació. Sempre és un gust poder partir de les experiències de professors de la casa i us animo a tots els que esteu ara d'oients també que si mai teniu alguna activitat nova que penseu que altres professors no fan servir i vosaltres voldríeu explicar-la per fer una mica també de xarxa dintre de la universitat, nosaltres estem disposats a fer més webinars d'aquest estil. Per tant, endavant. Bueno, en principio, para poner un poco en contexto esta lección, decir que se trata de una lección, una asignatura de un máster online. Creo además que para este tipo de titulaciones online, este tipo de metodologías son muy adecuadas y que encajan bastante bien. Creo que es más fácil que encajen incluso que en titulaciones presenciales, pero desde luego en mi caso encaja muy bien. De momento solo lo tenemos en una asignatura del máster. Aunque bueno, estoy intentando ya animar al resto de profesores a que las utilicen. Yo la utilizo básicamente para introducir la mayoría del material que los alumnos ven en la asignatura. Está suplementada por algunos vídeos, algún documento más que está en PDF, pero casi todo el material que ellos tienen que estudiar lo tienen en este tipo de metodologías de lección. Yo lo estoy utilizando un poco, como decía Tania, en algo parecido a lo que es el libro. Es decir, yo no llego a hacer los recorridos de aprendizaje más personalizados, aunque es algo que tengo en mente hacer, quiero hacerlo porque además en un máster los alumnos llegan con niveles muy distintos, unos han visto estas cosas, otros no. Entonces, creo que es algo bastante interesante y lo quiero hacer, pero bueno, como siempre, pues es necesario mucho tiempo para hacerlo. Decir que es el tercer año que utilizo la lección. Antes tenía toda la documentación en PDFs, ellos accedían a los PDFs de forma libre, los consultaban el tiempo que podían y luego iban haciendo las actividades. Claro, a mí eso me creaba un poco de preocupación porque en este tipo de titulaciones que son online es muy importante que el alumno, es muy importante el autoaprendizaje, ¿no? del alumno guiado por el profesor, pero nosotros no damos clases magistrales, entonces ellos no tienen un guión, ellos no saben muy bien el timing, ¿no? El qué tienen que ir viendo, cómo lo tienen que ir viendo, ese progreso. Y es una lección, pues lo bueno es que te puede permitir crear un cierto progreso en el aprendizaje del alumno y por eso me pareció muy interesante pasar del PDF a la lección. Claro, a mí me generaba la cuestión de, bueno, ¿realmente los PDF los consultan? Sí que los abren, yo veo que los abren, pero ¿hasta qué punto los consultan? ¿Realmente lo leen entero? Yo les ponía después test de autoevaluación, pero realmente no sabes hasta qué punto el alumno entra en el material o directamente intenta ir rápido y acabar cuanto antes posible, ¿no? Y por eso decidí pasar del PDF a este tipo de titulación. En principio, estas lecciones... nosotros no las evaluamos porque en la memoria del máster no están contemplado como evaluación, por lo tanto, en principio no deberíamos utilizarlas como evaluación, es decir, nosotros ya tenemos definidas las metodologías evaluativas y la lección no está contemplada, pero bueno, creo que al fin y al cabo no se aleja mucho de un test de autoevaluación, que sí que utilizamos, ¿no? Los típicos cuestionarios, y creo que podría encajar y bueno, si no, incluso podría merecer la pena hacer una modificación de la memoria, que en un máster no es complicado, e incorporarlo. Pero creo que, bueno, ya digo, en mi caso no las usamos para evaluación, pero creo que es bastante interesante. Aquí, por ejemplo, tengo en esta asignatura tengo como unas 10 lecciones, son lecciones cortitas con el material que ellos tienen que estudiar, y a mí me gusta, es un poco, pues no deja de ser un poco como un PowerPoint, ¿no? De los que presentamos en clase. Y en cada uno de ellos vas presentando un material y ellos van avanzando poco a poco. Y a mí la ventaja principal que más me gusta de la lección es que puedes crear preguntas entre medio, preguntas de control, ¿no? Y si no la aciertan, pues no pueden seguir a la siguiente. Lo que les obliga a tener un cierto progreso. Es decir,
No, no se trata de que lean toda la información rápidamente, cuanto antes, y no me paro a pensar, sino que después les podemos poner preguntas. Ya digo que aunque no se evalúan, son preguntas de control, y si no las sabes contestar es que no te has entendido el material y no puedes seguir. Entonces, eso es lo que a mí, ese es el motivo principal por el que yo decidí pasar a hacer este tipo de lecciones. Bueno, no la puedo presentar como alumno, no la puedo ver como alumno, porque como todo el material yo lo tengo puesto como de forma progresiva, tendría que empezar desde el capítulo 1, tendría que ver para poder acceder al segundo, entonces lo enseño como profesor, simplemente pues algunas, ¿no? Aquí vemos algunas, por ejemplo, esta es una pregunta, creo que sí que puedo ver, sí. Eso, esta es una pregunta, ellos después de ciertas diapositivas, después de ciertas lecciones o bueno, páginas, llegan a una en la que se les pregunta que utilizando la tabla pues tienen que estimar cuál es la entalpía y la entropía en unas ciertas condiciones. Entonces ellos tienen que entender las tablas. Las tablas están explicadas en las diapositivas anteriores. Si llegan aquí y no las han entendido, pues es posible que no sepan de qué les estás hablando, ¿no? Claro, aquí a la derecha pues hay un menú donde también le permitiría al alumno ir saltando por las distintas opciones, pero claro, como hay preguntas del control, pues si no las contesta no va a poder tampoco saltar. ¿De acuerdo? Eso, claro, si hay preguntas entre medio, puede suponer una limitación para ellos. Entonces, bueno, pues aquí uno pone la respuesta y si la acierta, pues le dejará. Si no la acierta, pues en mi caso creo que pueden volver a contestar. No recuerdo muy bien cómo lo tengo programado. Pero la idea es que haya un cierto progreso, ¿no? Que no se lo lean todo de golpe y terminen. En cuanto a si me costó a mí crearlas, a mí personalmente no me costó mucho crearlas, es bastante sencillo, ¿no? Bueno, para eso ya hay otros webinarios y otros cursos, pero es relativamente sencillo. Es decir, al final tienes que elegir si quieres ir creando preguntas o quieres ir creando hojas de contenido y luego puedes hacer, ¿no?, entre las distintas páginas, lo cual pues es muy interesante lo que decía Tania. Pues bueno, si acierta la pregunta es que domina el tema, puede saltar al siguiente. Si no, pues a lo mejor, en lugar de repetir la misma pregunta, pues se le pone otra del mismo tipo o así sucesivamente, ¿no? Creo que en ese sentido, pues evidentemente da para mucho, ¿no? Da mucho juego. A la hora de hacerlo, yo creo que sobre todo lo más importante es tener claro lo que uno quiere hacer, ¿no? Esto es como, bueno, los que programamos un poco con ordenadores, uno siempre se tiene que plantear qué es lo que quiere programar, ¿no? No te puedes poner a programar y escribir sin tenerlo claro, ¿no? Entonces hay que planteárselo bien, hay que organizar bien la información que quieres tener, tener claro las preguntas que quieres hacer, cuándo las quieres poner, porque si lo intentas hacer una vez que estás avanzando es muy difícil. Es cuando se crean muchos problemas, se crean conflictos entre las páginas. Aquí si acierto dónde voy, no sé dónde ir, no sé qué haré, y lo dejo y ya lo solucionaré después y luego se queda sin solucionar y el alumno se lo encuentra mal. Es decir, como hay que tenerlo muy bien estructurado, pues hay que organizarlo bien, porque si no, realmente puede ser problemático. En cuanto a... Es interesante pues meter todo tipo de... Aquí hay imágenes, se puede introducir vídeos, yo tengo algún vídeo también incorporado, con lo cual pues también le obligas a que vea el vídeo, porque si no, pues a veces no los ven. Quizás a la hora de editar es un poco limitado, supongo que es un poco también problema del programa del campus virtual, ¿no? Pues claro, no tienes toda la libertad del mundo, entonces, por ejemplo, a mí me resulta un poco incómodo lo que son fórmulas, no quedan demasiado bien. De hecho, yo a veces incluso directamente las pego como imagen. Bueno, luego también se puede programar en HTML, el que sepa, ¿no? Pero bueno, quizás es un poco mejorable lo que es el tema de formato, ¿no? Es decir, no puedes hacer lo mismo que en un PowerPoint o que en un Word, pero bueno, en general está interesante porque puedes meter distintos tipos de actividades, bueno, de actividades, ¿no? De imágenes, de vídeos, etcétera, ¿no? Ya digo que es fácil, bastante fácil de crear. Yo los creé a partir de los PDFs que tenía, con lo cual básicamente era ir copiando y pegando y mejorando alguna cosa que no quedara bien, incorporando alguna cosa nueva que me permitía este tipo de herramientas. Supongo que si se quiere hacer más potente, pues con ese tipo de recorrido, trayectoria personalizada en función del aprendizaje del alumno,
pues claro, es un poco más complejo, ¿no? Porque la organización tiene que ser más compleja. Pero bueno, yo no lo he hecho así que ya está y no puedo entrar. Y luego, en cuanto a los estudiantes, yo lo que les he preguntado siempre, ¿no? Cada año les pregunto, porque como estás, yo además soy el coordinador del máster, me reúno con los alumnos cuando acaba cada semestre, cada cuatrimestre, y les pregunto, pues siempre les pregunto estas cosas, ¿no? Sobre las metodologías y en concreto de esta, porque como la utilizo yo, y a ellos en general les gusta porque justamente eso de que tengan un cierto progreso les permite, ¿no? Les marca unas reglas, unas normas, y a la mayoría de ellos les gusta, ¿no? Que tener un cierto guión de lo que tienen que estudiar y de una forma bien estructurada. El problema quizás les genera cuando ya han hecho la lección una vez y quieren consultar. Claro, al estar hecha con preguntas, yo no sé si hay alguna opción, es posible que sí, pero claro, si quieren avanzar, tienen que volver a contestar las preguntas. Y eso en ocasiones puede ser un poco incómodo para ellos. Ahora, a lo mejor las tienen apuntadas y rápidamente las ponen, pero claro, no deja de ser un poco incómodo tener que volver a contestar las preguntas que ya habían contestado. Y muchas veces siempre me piden los PDFs, ¿no? Al final me acaban pidiendo el PDF. Una vez que hayan hecho la lección, les ha gustado, pero ahora quieren el PDF porque, claro, para consultar quizás no es... Ya digo que quizás se puede mejorar porque quizás hay alguna opción para que no tengan que volver a hacer las preguntas. No lo sé, la verdad es que no he entrado ahí nunca. Pero, como digo, en general les gusta el tipo de actividad, de metodología que les gusta. Y bueno, y yo voy a intentar que otros profesores del máster la adopten porque creo que, insisto, en un máster online creo que va bastante bien. En cualquier titulación, imagino, pero en un máster online especialmente creo que funciona muy bien. Y bueno, yo es un poco lo que tenía previsto. No sé si es suficiente, Tania. Sí, tanto. Perfecto, Daniel. Gracias. Y bueno, yo me encuentro un poco... Exacto, gracias. Sí, les preguntes les passarem al final. De fet, jo em trobo una mica amb la mateixa situació que el Dani, mentre la Maite, si vols anar compartint tu el teu campus o el que hagis preparat. Que em trobo una miqueta amb la mateixa situació que el Daniel. Jo també soc professora d'un màster que és 100% virtual, de tecnologia educativa. I en una de les assignatures que imparteixo també faig servir la lliçó una mica amb la mateixa dinàmica que fa servir el Daniel, no? Per mostrar-los el contingut, perquè és una assignatura optativa molt curteta, no? I amb les sessions de videoconferència que tenim programades no dona temps a fer classes magistrals i tampoc no és la intenció. Llavors el que fem és preparar aquestes lliçons de contingut amb preguntes intercalades perquè puguin anar veient el seu progrés i, efectivament, si no responen bé la pregunta, doncs potser els hi porta una pàgina on tenen documentació per ampliar i després se'ls hi torna a preguntar la mateixa pregunta i ja si la superen, doncs poden anar avançant. Però no només de reforç, sinó que també tinc alguna pàgina d'ampliació, perquè també crec que és interessant que donem també opcions per a aquells que els hi costa i per a aquells que van una mica més avançats perquè puguin avançar al seu ritme. Perfecte, doncs merci Daniel, a veure si al final fem una miqueta de debat sobre això. Maite, quan vulguis. Bueno, suposo que veieu el meu Moodle, no? Sí. Veieu aquí? Vale. Bueno, doncs em presento una miqueta perquè el context on jo faig aquesta metodologia és bastant diferent. Jo soc professora de didàctica de ciències experimentals a la Facultat d'Educació i dono classes de com ensenyar ciència als alumnes que són del grau d'educació primària i de la doble titulació infantil primària. Llavors, jo imparteixo una assignatura completament jo i una altra que la comparteixo amb diferents companys i fem blocs separats. I jo, al moment de la pandèmia, em vaig plantejar, bueno, com vam haver de reestructurar la manera d'ensenyar. Evidentment, la meva assignatura és presencial, a diferència del Daniel. Però en la pandèmia, com vam haver de reestructurar tot, doncs vaig com a prioritzar molt la comunicació amb l'alumnat, no? De com assegurar que seguissin també a casa, no? I treballar d'una manera, doncs, millor l'assignatura. I dintre d'aquell context vaig introduir la lliçó i també els tallers,
com a tasques a fer durant, durant els meus blocs, no? Durant les meves, els meus temes. Llavors, aquesta manera de treballar, tot i que hem tornat a la presencialitat, la mantinc. I la idea és que, bueno, aquí teniu la, la meva assignatura, us l'ensenyaré si l'estem fent ara, des d'aquest trimestre. I la idea és que el que vull és que, bueno, fem la, la presencialitat, cada setmana tenim a classe, però durant la setmana sempre tenen una tasca a fer. Normalment són o lliçons o entregues d'activitats que hem fet doncs en laboratoris o en diferents sessions de seminari o a l'aula. Llavors, les lliçons és una de les tasques que és recurrent que hagin d'anar fent. Llavors, és com una mica de deures, no? La idea quina és? La idea és, em vaig posar en la visió de l'alumnat com fer que puguin tenir un seguiment millor de l'assignatura. Perquè per molt que siguin presencial i els tingui els 90 tota la setmana, presencialment, sempre hi ha molta gent que se'm despista, sempre hi ha molta gent que no sap exactament què estem fent. I inclús amb el, de la manera que treballo també passa això, ¿vale? Però vaig pensar que, penso que una manera de poder que hi hagi millor seguiment és que cada setmana hagin de fer alguna tasqueta, no? I dintre estic buscant, per exemple, la primera lliçó és aquesta, no? Llavors, sempre tenen aquestes lliçons que no duren massa temps. Tenen una setmana per fer-la i no duren massa temps. Potser en, hi ha algunes que en 10 minuts ja les tenen fetes, no? I què han de fer? Doncs són activitats, jo les he fet de navegació lineal, és a dir, els alumnes van seguint el procés, ells simplement han de clicar i van passant coses, no? Jo els, normalment el que els hi faig fer és els hi dono informació, ja sigui en format text escrit o bé en format vídeo, no? Agafo vídeos i els inserto. Llavors, aquest és com la, el punt d'informació que ells reben per treballar algun aspecte concret que jo vull que treballin. No són, no és, no són els apunts, no és la totalitat de l'assignatura, però són aspectes claus que vull que reforcin amb aquesta activitat a fer durant la setmana, no? Llavors, sempre tenen aquesta píldora d'informativa i després els hi faig fer un qüestionari. 3-4 preguntetes per veure que hem reafirmat i hem entès les idees fonamentals. Realment és molt senzill, però vull que estiguin almenys 10 minuts de la setmana centrats en aquests punts que són importants, no? Per exemple, jo que sé, aquí, si voleu us ensenyo aquest. Aquest és el de com funciona la ciència. Això, aquesta és una assignatura que la primera part parlem de la natura de la ciència, és a dir, com funciona la ciència. Una mica per donar un, una miqueta d'alfabetització científica en aquests futurs mestres que molts no són de l'àmbit científico-tecnològic. Llavors, per exemple, us ensenyo el que tinc. Sempre els hi poso una primera pàgina en el que els informo de què estem fent, de què va aquesta, aquesta lliçó, aquest píldora informativa, sempre amb la referència, sempre poso d'on he tret la informació, hi ha moltes coses que no les faig jo, sinó faig servir material d'altra gent. I, per exemple, tenim aquest d'aquí, que bueno, és de la Universitat de Berkeley, tenen unes formacions molt bones sobre natura de la ciència i els hi faig, pues, bueno, refet, els hi poso la informació que ells tenen, no? De com funciona la ciència, en aquest cas, de les diferents fases, no? De les diferents característiques importants. Fer observació. No llegeixo, no és, suposo que no és qüestió de fer-ho. Aquesta és informació bàsica, no? Que ells hagin de agafar aquestes... Molta gent ho agafa per fer apunts, no? Aprofita el moment de fer la lliçó per fer apunts. Bueno, ja veieu, és una mica tot el... tot això és contingut, no? El contingut de com funciona la ciència, i al final aquí tenim un qüestionari, ¿vale? En aquest cas els hi fem estar relacionat amb el que hem vist abans, no? I aquí seria, jo crec que és aquesta d'aquí. Llavors, sempre els hi he, ho han de contestar positivament. Ja veieu que la meva intenció no és fer una cosa molt complicada, sinó que els serveixi per refrescar, per aprofundir i per centrar conceptes que són claus del que estem treballant, no? Pues continuo, aquí no me'n recordo quantes preguntes. És que les necessites un espòs continu, perquè era aquesta. Vale. Exacte. Bueno, veieu, eh? Veieu el tipus de pregunta. I aquest és un exemple. És un prototipus
El qüestionari, espereu, perquè aquí tinc tota la informació. Pregunta, vale. Vale. Aquí, bueno, aquesta la podem deixar així, vale? Aquest és un prototip bàsic, no? De contingut i preguntes tipus qüestionari. El que sí que faig és que durant aquella setmana han de fer la lliçó, sí? I s'obre i es tanca just quan jo he acabat la sessió magistral, s'obre i abans de començar la sessió magistral es tanca, perquè vull que tothom es vagi sincronitzat. I si hi ha alguna persona que es desmarca o que no la fa, jo ja veig qui és qui no està seguint el contingut. Perquè després parlaré una miqueta de com utilitzo la informació que tinc aquí, vale? Que obtinc. Vale, doncs això és un prototipus. Un altre, espera que us ensenyo aquest d'aquí, el de les hipòtesis i la seva comprovació. Us vull ensenyar potser la part final. Aquí era un vídeo, eh? Aquí us tenim insertat un vídeo. Aquí tenim insertat un vídeo, que és el que han de veure, bueno, per saber què és una hipòtesi. Bàsicament va centrat en això. I el que us vull ensenyar, a veure si per aquí ho puc entrar, és la part final. Perquè tinc unes... A veure si és això d'aquí, no. Ai, pues... Ah, inventa una història, aquest. Hi ha també hi ha vídeos i preguntes, vale? També qüestionaris, sempre píldora informació i qüestionari sempre ho faig, però també a vegades faig exercicis com aquests, no? Que aquí els hi poso que seria un gràfic i ells han d'inventar quina és la pregunta de recerca, de què va aquesta recerca, quina informació ens està donant aquest gràfic. I això és en obert, o sigui, això ells fan la seva proposta i ho comenten. Aquest tipus d'activitat, el que jo la faig servir perquè és com un mini deure que han de fer al llarg de la setmana i jo la sessió següent agafo totes les respostes que ells han donat, me les miro i les comentem a classe. Perquè així compartim els encerts, no? Quines persones han fet coses correctament o quina manera de pensar s'ha més correcta. I també veiem les dificultats i les errades que molta gent repeteix. I així, en base als seus exemples i als seus resultats, podem comentar a classe pues, o errades o no? I visions que no són correctes o visions correctes de com s'hauria d'interpretar aquest exercici. No? Per exemple, aquest és un gràfic. I també ho faig servir per això, no? Per agafar informació seva i després, a la sessió següent magistral, parlar-ne en base amb els seus resultats. Bueno, doncs jo faig aquestes lliçons i realment sí que ho faig servir com a avaluació continuada. ¿Vale? Realment el pes de la nota és molt petit, el pes de la nota total de l'assignatura és molt petit, no té una nota quantitativa, és a dir, jo no miro cada lliçó quin punt han tret, no corregeixo directament, però el que faig és veure qui l'ha fet i qui no l'ha fet. Pel que fa a les lliçons, és una petita part. Hi ha més entregues, llavors el sac d'entregues, hi ha entregues que sí que les avaluo, però les lliçons jo no perdo temps, jo no inverteixo temps posant una nota de les lliçons. Jo només les puntuo si l'has fet o no l'has fet. Perquè el que vull és veure qui segueix i qui no segueix, qui està al dia i no està al dia. Enguany he introduït un marcador, una cosa diferent, i és marcar un temps mínim de fer la lliçó. És a dir, la gent pot entrar, mira el resultat, passa el vídeo, no el veu, contesta el tuntun, ho he fet malament, bueno, torno a contestar, com tipus test, en 4 intentos lo acierto, per sentit comú ho encerto, perquè no és termodinàmica esto, no és al nivell del Daniel. Llavors, bueno, la gent cumple l'expediente i en 30 segons t'he fet la lliçó. Bueno, doncs no. Enguany el que he fet és marcar un temps mínim. Si jo sé que el vídeo dura 6 minuts i t'has de llegir 5 preguntes, doncs no pots estar menys temps de 10 minuts. Llavors ho marco. I així veig, ells no saben que jo estic controlant el temps, però així jo veig qui està fent les coses adequadament i qui no, no? Una altra cosa que també faig és, per exemple, ara tenim examen la setmana que ve, les lliçons ja s'han tancat, o sigui, s'obren només la setmana, però sí que obro les lliçons perquè puguin estudiar, perquè m'ho demanen ells, perquè és una font d'informació que els serveix per aclarir idees, per veure
com pregunto, què puc preguntar a l'examen, i llavors em demanen que les obri. Llavors les obro i no hi ha problema perquè jo sé, com tens de cada alumne els resultats, saps exactament cada alumne quantes vegades ha entrat i quines dates i quin moment ha entrat. Llavors, jo per fer l'avaluació, per comptar com que, ok, has fet aquesta lliçó i et comptarà positivament a la nota, no, una miqueta a la nota final, doncs el que faig és fixar-me en el període de temps que havien d'haver fet l'activitat. No val fer-ho en qualsevol moment, no? I pot semblar molt complicat de fer, però realment és molt senzill, perquè és molt fàcil veure les dades i veure quines persones han fet les tasques quan s'havien de fer i quines persones no. I jo crec que ja us he explicat una miqueta el tema de les meves lliçons i com les faig servir. Les faig servir sempre, o sigui, en tots els temes i totes les setmanes gairebé sempre fan alguna cosa, no? O lliçons o tasques per entregar. Gràcies, Maite. A mi, si no et sap greu, m'agradaria saber com, ja que ho tenies compartit, ara deixat de compartir, com fas aquest registre, no? Consultes els informes, te'n vas a veure els registres de l'aula, sí, fas servir el seguiment de la compleció, com ho fas? Mira, el que faig, bueno, com ho faig un cop l'any, jo, a més, us he de dir una cosa, que jo no tinc memòria. Jo tinc altres virtudes i molts defectes, però memòria no en tinc. I llavors, inclús com fer un qüestionari, ni que és un banc de preguntes. Imagineu-vos el meu nivell de memòria de pez. Llavors, sempre vaig als vostres vídeos, no?, d'un minut, dos minuts, i allà tot està superben explicat. Ho dic perquè és una de les coses que, no?, que havíem de parlar, de com ho fem. Llavors, m'he de recordar de com faig això. Per exemple, què és l'enginyeria? Ara t'he posat en un compromís. Bueno, no passa res. Llavors, perquè quan la tinc oberta, ara que aquí els informes crec que era aquí. Jo el que faig és entrar aquí. No tenen tots un 100% perquè ja havia una de les activitats era oberta, era d'aquestes que us dic que m'heu d'entregar. Llavors, per això no es veu 100%. Però tu aquí veus quina és la data en què aquestes persones han entrat i han fet l'activitat. Llavors, en tinc 90 d'alumnes, però bueno, quan he de posar les notes i fer el check, pues te pones i ja de seguida veus si la gent està dintre de la setmana que toca. ¿Vale? La primera. Així que diguéssim que dintre del que és el llibre de qualificacions no tens ponderada aquesta activitat, sinó que tu manualment afegeixes el ha fet o no ha fet. Exacte. En una altra tasca o en un element de qualificació, no? Exacte, sí, perquè potser veig després que hi hagi gent que no ho l'ha fet, a veure si pesquem en algun que no l'hagi fet. Bueno, jo, jo que sóc aquesta d'aquí, doncs mira, les tinc bastant posadets. Bueno, aquest l'ha fet tard, per exemple. Aquest nen, l'Àlex Rivera, aquest l'ha fet tard, perquè això havia de ser de la setmana anterior. Però ho veus. L'ha fet ara, que està oberta. Ràpidament. La vaig obrir ahir i dic, mira, si hi ha algú que encara no l'ha fet i la fa al gener, doncs mira, només aquest. Aquest l'hem vist fàcil. ¿Vale? L'hem vist fàcil. I el que faig és això, com no li dono, no perdo temps, o sigui, no té un pes molt important, però totes les lliçons, si les fas, doncs tens un percentatge petit de la nota. Llavors faig un barrido i dic sí, no, i al final són poca gent qui no fa les tasques. I bueno, després potser a classe no són molt actius, però això veig que ho van fent, no? Aquesta és la meva filosofia. Genial. Gràcies, Maite. De res. Bé, doncs ara sí, si us sembla, si hi ha alguna pregunta, algun comentari, algú vol explicar també la seva experiència de les persones que esteu connectades, seria el moment. Jo demanaré al Daniel i a la Maite que deixin la seva càmera oberta, que així. Ens comunicarem millor. Bé, d'entrada sembla que ningú té comentaris. Jo sí que voldria comentar algunes cosetes amb vosaltres. Heu parlat del tema del seguiment i m'ha agradat perquè realment són dos exemples molt vàlids. Un és d'una modalitat 100% virtual i l'altre d'una modalitat presencial. I bueno, ara a la Maite li avançava, no?, el tema del seguiment de la compleció,
que és aquesta configuració que podem afegir a recursos i activitats del campus virtual i que després ens reporten un informe on també ràpidament podem veure qui ha complert i qui no aquella activitat segons uns paràmetres. M'agradaria saber si la feu servir, ara que ja ho he tret, si la feu servir, si no, si quins avantatges trobeu que té. I també m'ha agradat molt el fet de que tots dos heu dit una mica el mateix en quant a com interacciona l'estudiant amb el material, no? Que sí que és veritat que es podria penjar un PDF i ja està, però que el fet de que estigui dintre d'aquesta activitat fa que l'estudiant tingui un rol més actiu en el seu procés d'aprenentatge, no? I que potser en el procés virtual o en una modalitat virtual està com a... té com a més sentit, no? Perquè realment l'estudiant fa un aprenentatge més autònom, però quan això ho portem a la presencialitat, i ho deia la Maite, i m'ha reflectit moltíssim als meus estudiants de doble titulació, que també els tinc, que és veritat que moltes vegades estan a classe i sembla que estiguin desconnectats, no? I que potser aquesta estoneta que dediquen a fer aquesta lliçó de manera individual i de manera autònoma fa que d'alguna manera es sentin, no?, aquells continguts que s'han fet a classe o que almenys repassin aquells continguts clau que necessitem que coneguin, no? I això també m'ha semblat molt interessant, si voleu comentar respecte a això. Jo, si puc comentar una cosa sobre l'últim aspecte, és que estan, o sigui, és tant la diferència del que tu penses que està passant a l'aula del que realment passa. És que és abismal, perquè jo, per exemple, que la setmana passada vaig tenir un laboratori, va ser la primera setmana de laboratoris, jo a cada setmana, no sé si us heu fixat, però els hi poso, la setmana que ve s'espera que facis això, vinguis a la presencial a tal hora, vull dir-te, han de mirar només allò i fer-ho servir i venir a classe. Doncs al ser el primer laboratori, com estaven acostumats, ja que era dimarts, que venien a magistral, vaig haver d'esperar un quart d'hora perquè la classe del primer laboratori vingués al laboratori. Dic, mare meva, està posat des del primer dia. Els explico cada... Vull dir-te, la comunicació és molt complicada i moltes vegades dir les coses o inclús posar-les, exposar-les, no arriba. No arriba. I no arriba. I no estan tan centrats. Jo dic, ostres, no? Tampoc vull entrar en un tema generacional ni res d'aquestes coses, no? El que és el que hi ha. I la barrera de la realitat i del seguiment és bastant catastròfica, no? I el que tu fas, no? Esperant que sigui ajut per ells i que encara sigui més fàcil. A vegades que si els obligues perquè entra la nota o perquè és l'única manera d'aprendre, no? Allà és on tens els apunts, doncs és que els hem una mica d'obligar, perquè si no, no ho faran. No faran voluntàriament. I el despiste, bueno, i mira que jo intento ser com a molt clara, molt comunicativa, parli molt a classe, però, bueno, no sé, és una batalla important aquesta, sí, del seguiment, no? Uh-huh. Bueno, en mi caso el seguimiento todavía es más importante, ¿no? Porque, claro, al ser autónomo, prácticamente son autónomos, no hay clases, tú les das un periodo para que hagan cierto trabajo, pues claro, todavía es más, ¿no? Y desde luego este tipo de metodologías van bastante bien para eso, ¿no? Porque, ya digo, si tú les dejas allí todo el material, bueno, dices, apañaros, ¿no? Tenéis dos semanas para hacer esto, pues siempre lo van a dejar para el final y se les va a hacer un punto. De esta forma lo vas estructurando y claro, los buenos alumnos lo van a llevar bien, van a ir día a día, van a ir trabajando poquito a poquito y avanzando, los malos no tienen que hacer, da igual. Pero bueno, lo que decía María Teresa, incluso en el máster, ¿no? Los alumnos es exactamente lo mismo. O sea, piensas que ya vienen con un grado y que ya van a ser más responsables y que van a estar allí y exactamente lo mismo. Con lo cual el seguimiento tiene que ser también. Y nosotros usamos también la compresión de la seguimiento de la compresión. El seguimiento porque bueno, es necesario. Tienes que estar viendo allí, pues si van haciendo las cosas, si van haciendo las lecciones, los test, las actividades, y eso es así. Entonces, yo creo que este tipo de metodologías, ¿no? Que te dan, bueno, también una forma de ver qué es lo que están haciendo, qué porcentaje han completado, pues todo eso también te va bien para ir viendo, pues cada semana al menos, qué es lo que están haciendo y les puedes ir avisando, oye, mira, a ver, que más como en nuestro caso son menos alumnos, ¿no? Pues son 20.
pues es más personal y es más fácil seguirlos, ¿no? Y mandarles un correo y decirles, oye, mira, a ver, tienes algún problema, te has atascado aquí, deberías ir más avanzado. Sí, es bastante importante y va bastante bien eso, las técnicas para controlarlo. Merci. Gràcies. Sí, jo estic completament d'acord amb el que dieu. A més, que em fa gràcia perquè realment tinc les dues experiències, tinc la del màster virtual i la de la presencialitat i trobo que heu reflectit realment el que em trobo jo també quan estic fent classe. També m'agradaria preguntar-vos així una mica ja per tancar, si per encoratjar els profes que ens estan seguint ara, si haguessin de començar a fer servir la lliçó, quins tips els donaríeu per començar? Daniel abans ens ha comentat alguna cosa important sobre l'organització, tindre clar l'objectiu i l'ordre de les coses, no? Però coses que us hagueu trobat en el moment de configurar o el que sigui, que digueu, buah, això si m'haguessin dit des del principi no ho hauria fet així o... La veritat, jo, és que no és una de les opcions més complicades. Ho dic perquè com també em vaig ficar amb el taller, que el taller és més interessant i el taller sí quan el faig servir sí que és quantitatiu i sí que tinc nota quantitativa perquè clar, amb 90 no me voy a poner a mirar ahí donde vas, no? Entonces el taller és més complicat i necessita, no? Hi ha coses de la nota i tal que és més complicat, jo diria. La lliçó jo la trobo super senzilla. Jo crec que és equiparable a un qüestionari o inclús més fàcil que un qüestionari. Molta gent fa qüestionaris, doncs jo crec que la lliçó encara és més senzilla de planificar. Això sí, has de tenir molt clar què vols fer, no? Però al final és com fer un qüestionari, però els hi dones píldora d'informació amb la qual cosa t'estàs assegurant que estan tenint una font d'informació adequada i hi ha un, no? Guies més l'aprenentatge perquè els estàs donant a la font d'informació i després fas un qüestionari, no? Jo crec que és que inclús és més senzill que un qüestionari i té aquesta doble vessant més formadora, no? Perquè realment els hi dones informació rellevant que vols que llegeixin, que escoltin, que s'apuntin, que facin els seus apunts, no sé. I ho fan servir, eh? Ells, ja et dic, em van demanar, si us plau, obre les lliçons perquè la volem estudiar en base en això, o sigui que... I lo de un mínim de tiempo. Jo això sí que crec que és interessant. I així, saps, que almenys estaran veient tots, no? Veient l'activitat. A més, els avisa, quan no han superat aquest temps, ells ho saben, si no l'han superat. Sí, sí. Sí, yo, bueno, lo que he comentado, lo que has dicho tú, que yo creo que si organizan bien la información, también depende de lo complicado que lo quieran hacer, ¿no? Si es una lección más o menos lineal, pues es muy sencillo, es muy intuitivo, o sea, no tiene mucho misterio. Claro, si quieres crear ramificaciones o eso que son los clusters, se llama cluster, pues ya es más complejo, ¿no? Pero bueno, es bastante interesante. O sea, yo creo que también meterse en este tipo de metodologías para el que no está acostumbrado es muy interesante porque tienes una forma distinta de dar las clases, de conocer el material y ya digo que los alumnos, como dice María Teresa, lo agradecen y les gusta, ¿eh? Ese tipo de metodologías que no sea siempre tener todo el material, todo el rollo, ¿no? y tener que estudiárselo, sino tener distintas metodologías un poquito más dinámicas, pero sobre todo tener claro lo que uno quiere hacer, ¿eh? Eso es lo más importante, porque si no luego se pierde. Sí, evidentment, depenent de la complexitat de la lliçó, no? Si és més sofisticada, menys sofisticada, doncs evidentment això canvia, no? La forma en què configurem la lliçó. Nosaltres a la documentació, ho deia al principi, recomanem l'ús de mapes conceptuals, més que res per saber com vols enllaçar les idees, no? Sobretot quan vols que sigui realment un material més pensat com a un joc seriós, no? Com us comentava al principi, que en funció de la resposta que té l'estudiant va cap a una altra situació o retrocedeix o coses d'aquest tipus. Llavors és important tindre aquestes ramificacions clares, perquè en el moment de la configuració, si no, et pots tornar boig, com deia el Daniel, no? Que és, realment, si no ho fas en aquell moment, se t'oblida i ja has begut oli, perquè segur que els estudiants t'estaran recriminant durant tota l'assignatura. Però sí. Doncs, si us sembla, si no hi ha
preguntes, si algú s'animés. L'Alba ens ha posat un comentari pel xat que diu que moltes gràcies per les explicacions, desconeixia el funcionament d'aquesta eina i ben interessant, que ho posarà en pràctica. Així que si a l'Alba l'ha servit, nosaltres contents de que més gent s'animi a fer servir aquesta activitat. Realment, ells són clars exemples de que no és una activitat complexa, simplement s'ha de tindre clar l'objectiu i voler-ho fer, posar-li la intenció i endavant, perquè no, amb la documentació que tenim de referència, està tota la configuració explicada, no hi ha cap tipus de... O sigui, no és gaire més complex que configurar una tasca o fer un qüestionari, com bé deien, o fins i tot fer un llibre. Però bé, esperem que això us animi a fer servir aquest tipus d'activitats i recursos i ens veiem a la propera. Moltíssimes gràcies, Daniel i Maite, per la vostra participació. De res, gràcies a vosaltres. Gràcies.